Aquest concert d'Havaneres de les Veus de Reus va ser l'últim acte musical que es va celebrar aquest cap de setmana a Vandellòs per tancar la festa major d'aquest 2009. L'acte es va dur a terme diumenge a 8:15 de la tarda al pavelló municipal i va aplegar un bon nombre de gent que va voler acomiadar amb la música de les Havaneres aquesta festa major. Cal destacar entre els integrants del grup Les Veus de Reus l'actuació d'un artista de Vandellòs, l'acordeonista Valentina Ratxoc. Per amenitzar el concert d'Havaneres, l'organització va preparar per a tots els assistents el tradicional ron cremat. I mirant cuquetes, mica l'ulleta, no.